famílies. Soc l'Eva i us proposo un taller per fer a casa aquests dies. És un memory. Necessitem 8 taps que siguin iguals, colors, tisores, un llapis, un full blanc. Sí? Començarem. Primer marcarem les rodones en el full. Jo, per exemple, aquest memory l'he fet de cares. Una cara contenta, que és la cara pintaré. Una cara de sorpresa, una cara de por. Veieu? Aquesta és la cara contenta. Suposo que tots heu jugat alguna vegada en el joc del memory. Ara és tan senzill com retallar les rodones. Molt bé, estem retallant les rodones. Heu vist, eh? Si teniu mainada molt i molt petita i teniu un punxó a casa, ho podem fer-ho amb un punxó. És tan fàcil com, no necessitem ni cola. Es veu? Aquí tenim una parella de memories. A veure, famílies, un cop tenim això fet, ja només caldria posar-nos a jugar. Les girem, les barregem i això ja ho tenim a punt. Una coseta, podeu fer moltíssimes variants, és a dir, podeu afegir més taps si el nen és més gran, si l'infant és més gran. Podeu fer-ho amb colors, podeu dibuixar-hi objectes, podeu fer números, podeu fer fruites, podeu fer el que la vostra imaginació us demani. No sé, només dir-vos que desitjo que us hagi agradat molt i molta paciència en aquestes setmanes de confinament. Salut!